com vulgueu. Comencem per allà? A mi primer m'agradaria explicar que amb la junta directiva d'aquest any, gràcies per convidar-nos, amb la junta directiva d'aquest any vam fer una aposta molt forta pel tema psicològic, suposo que ho heu vist anunciat a algun lloc i això. Amb els adults hem començat també a treballar amb una psicòloga, perquè tothom qui ho necessiti està fent sessions de grup, i amb la canalla tenim una psicòloga infantil que és membre de la colla, i ara fèiem que quan patava tot teníem la psicòloga infantil. Ara ho fem al revés, hem començat a fer servir la psicòloga infantil abans de que peti tot. Sobretot a formar-nos a nosaltres, vull dir, no podem dependre que tot ho gestioni ella, sinó que ens forma nosaltres com a equip, és una sort que tenim al final, perquè vull dir, al final és la sort de tenir una psicòloga infantil a la colla. Això pot passar o no pot passar. Dit això, una mica el que fem és el que us deia, intentar-ho gestionar abans de que passi. Si no, si la pilota s'ha fet molt gran i arribes a l'actuació important i llavors ara no vull pujar, és un problema. Per tant, intentem treballar-ho tot una mica de base. Els deixem molt clar que tot el que s'ha de parlar es parla a l'assaig. Jo no puc arribar a plaça i dir ara no pujo, perquè és molt egoista també per la resta, que sí que els hi tocarà pujar. Si tu has estat assajant tota la setmana, ha de quedar molt clar que tu puges el cap de setmana. El cap de colla ens ve el dilluns a la canalla i ens diu els castells que farem el cap de setmana. Llavors tenen tota la setmana per saber, jo estic assajant això, per tant el cap de setmana em toca i a plaça es va fer castells, no hi ha més. Si tens qualsevol problema, qualsevol dubte, es tracta a l'assaig. Validar totes les emocions també, o sigui, no parlem només de por. Al final, si jo parlo que tens por, és com si us dic que no penseu en un elefant vermell. Tothom acabarà pensant en un elefant vermell. Llavors, intentem parlar una mica de tot. Al final, parlem de la por i és normal que hi sigui, el que no pot permetre és que ens bloquegi a l'hora de fer castells. No és un problema tenir por, al final et fa ser millor també, perquè et fa pujar més concentrat. Però al final també hem de pensar en l'alegria, els nervis, en totes aquestes coses, perquè al final també el que fem és que s'ho apuntin, és a dir, quan fan una prova a l'assaig o a plaça, quan has baixat d'aquell castell, què has sentit? I fem que s'ho apuntin i llavors, normalment, evidentment, és felicitat. I l'equip també ajuda, això, perquè al final baixen d'una prova que potser per ells no és una gran prova, ho has fet superbé, això, molt bé. I llavors el que fem és que vegin que quan baixen d'una prova estan contents i llavors quan posen en una balança la por que puc sentir o la felicitat que sento quan baixa, sempre acaba guanyant la felicitat, ni que hi hagi, evidentment, la por que surt en qualsevol plaça. I una mica això. I no preguntar mai si volen fer una prova. És una cosa que ens hem inculcat. No es pregunta que vols pujar o no. Puges aquí. Perquè si jo genero el dubte de tu vols, ja no anem per bon camí. Tu puges aquí. Vull dir, ho hem decidit nosaltres perquè estàs preparat. Però intentar que no hi hagi l'opció que et diguin que no. Si preguntes, hi ha l'opció que et diuen que no. Per tant, no es pregunta, puges perquè ho hem decidit nosaltres així, perquè tu estàs preparat. És com ho estem intentant gestionar. Nosaltres des del primer dia el que intentem fer és parlar més de la por com un tema natural, perquè a vegades ho prenem com un tema tabú i nosaltres també som grans i tenim por a moltes coses. Llavors parlem amb ells, potser són extrems superdiferents de castells, però jo per exemple sempre els poso l'exemple de tinc por a les aranyes i per això no sortiré al carrer, no, continuo sortint al carrer i em puc trobar una aranya. I per ells al final fer aquestes semblàncies, diferències entre castells, aranyes o el que sigui, però ells són nens i ho veuen com si fos igual. Llavors també el que els hi va bé és nosaltres hem sigut canalla i ells l'experiència que hem tingut nosaltres també els hi transmetem, no? En sentit, tots hem tingut por i qui digui que no és una mentida molt gran i ells es fixen en nosaltres, al final són nens, tenen referents i si jo li dic que he tingut por però que ho he superat i estic fent els castells que estic fent és gràcies que he superat aquesta por i ells al final es proposen de vull ser com aquesta persona, vull ser com l'altra persona, llavors van gestionant aquesta por mica en mica. També el que passa moltes vegades és que no diferenciem la por amb els nervis i hi ha molts nens que no tenen por sinó que tenen nervis. Llavors he vist molts casos que estàs a plaça, un nen plorant, què fan pujar aquest nen amb por? Els nens tenen nervis i potser treuen la por d'una manera, sigui plorant, sigui cridant o el que sigui. Però si un nen té por de veritat,
i us ho dic jo, que allà dalt no puja, i això ho tenim molt clar. Altres coses que els inculquem és que els castells no es baixen. Vull dir, això ho tenen calcat perquè al final els fem veure que els castells és una feina de molta gent i que per culpa de que ells baixin un castell potser la colla, tot l'esforç que ha fet es tira pel terra i llavors això sempre ens hem dit abans de baixar un castell ens ho comuniqueu, parlem amb nosaltres, llavors fem el treball que hàgim de fer amb cada nen. I l'altra cosa és que temps passats, antigament, un nen tenia por o et baixava un castell i castigat per vida. Ja no servia aquest nen. Llavors jo crec que aquests anys ha canviat tot i el que fem nosaltres és no treure'l de tots els castells. Pot agafar por, per exemple, aquests últims anys hem vist canalla que ha agafat por amb el 2 o amb la torre, aquí. Llavors el que has de fer és, potser d'aquest castell, de moment no pujaràs, però dels altres castells aniràs pujant. I llavors tu, ells també agafen la confiança amb tu. Ells has detectat que aquest nen té por a aquest castell de moment no el fas, però quan jo vulgui que el facis, l'acabaràs fent perquè jo t'he donat la confiança fins ara de pujaràs on et sents segur. Però saps que no acabaràs fent aquest castell perquè jo t'he donat aquesta confiança. Molt bé. Bé, no queden moltes coses per dir, no? Però sí que un missatge, algunes coses puntuals que crec que són importants quan tenim en compte la gestió d'una canalla en referència a la por o a la impressió que els pot donar pujar un castell, al final són els que pugen més amunt. I si a vegades algun de nosaltres ja pugem sobre una soca i ja estem una mica nerviosos, imagineu-vos pujar allà, no? Jo crec que és important tenir en compte que nosaltres som l'acompanyament d'aquests nens en relació a la gestió de les emocions i de la por aquesta que senten, no? Al final ells són nens petits, estan encara desenvolupant aquestes eines per gestionar-se, nosaltres hem de fer un acompanyament. Això no vol dir assumir la responsabilitat de tota la gestió, però sí que hem d'estar al seu costat, perquè a vegades amb l'anticipació també que s'ha de fer per aquests casos, nosaltres no els donem importància, esperem que ells comuniquin, que ells es posin en contacte amb nosaltres i s'ha de fer un acompanyament, s'ha d'anar veient quins són els símptomes o quins són els inputs que ens poden indicar que aquest nen no està gestionant bé l'emoció que li genera pujar a dalt d'un castell. Llavors, molt important, el que comentava ahir, la figura d'un psicòleg, nosaltres també hem incorporat una figura d'una psicòloga de l'equip de canalla, sí per gestionar, per acompanyar-nos en la gestió d'aquests infants, però també per ajudar-nos a nosaltres a fer pedagogia de com saber acompanyar aquests infants, perquè a vegades molta de la pressió que els fiquem o molt, això que dèiem, dels dubtes que generem, són cosa nostra de com estem gestionant aquest infant. Llavors, primer ens eduquem a nosaltres per aprendre a fer un bon acompanyament per a aquests infants i que sàpiguen gestionar les seves emocions. Com deia ella, també jo crec que és molt fàcil diferenciar entre quan hi ha una por o una fòbia a pujar a un castell i quan hi ha nervis. I és que és cert que, com que a ells també els falten aquestes eines, és molt complicat de veure, no? Veus des de lluny i dius, està plorant, o vol estar tota l'estona amb el pare i la mare, que això és una cosa més freqüent, no? Potser no ploren, que és molt visible, però abans d'un castell important, no, és que vull estar amb el papa i la mama, no vull separar-me d'ells i tal. Si un nen té por, ràpidament veus que aquest nen no vol pujar a aquest castell i t'ho verbalitza. A més, jo m'he trobat aquest any amb nens que són molt sincers i que diuen no, és que a mi em fa por pujar a aquest castell. Llavors, hem de diferenciar, hem de trobar eines per poder diferenciar quan són nervis, com en tenim tots, perquè quan vas a fer el primer castell gran de la temporada, tota la colla té nervis, i quines eines tenen ells per gestionar aquests nervis, i quan és una por, una fòbia a estar allà dalt, a que pugui caure, a poder-se fer mal. I sobretot també, perdoneu, una reflexió final de que la por és un sentiment que prové d'una irracionalitat. Nosaltres al final, quan tenim por és perquè maximitzem un neguit i el transformem en alguna cosa irracional. O molts nens no tenen por de caure i fer-se mal, tenen por de caure i morir. Llavors també està molt bé racionalitzar o relativitzar certes coses del fet casteller que ells, amb la seva edat, les maximitzen i les dramatitzen molt, diguéssim, i us poder donar dades o poder fer un acompanyament de dir ei, aquesta por que tens està bé que la tinguis perquè t'ajuda a tenir respecte pel castell, a cuidar-lo, a concentrar-te en la tasca que estàs fent, però vés en compte, no te'n vagis a un extrem. M'explico? No tots els castells cauen, sí que n'hi ha que cauen, no sempre que caus, la majoria de vegades, perquè hi ha dades de sinistralitat i tal, la majoria de vegades que caus no et fas mal, són contusions molt lleus, són molt poques les vegades que realment algú es fa mal. Posar en context el que deia ella també, l'experiència d'antics monitors
protagonistes actuals que han sigut canalla i que han pogut caure i ei, jo he caigut tantes vegades, he fet mal aquesta vegada, però cap d'una setmana tornava a fer castells i estava igual de contenta pujant perquè el que m'agrada és fer això, no? Donar com aquestes petites perspectives, però sobretot quedar-nos en això, en que l'acompanyament el fem nosaltres com a adults i referents a aquest infant, ells fan la gestió, però per acompanyar-los hem d'estar preparats per fer-ho, no val posar-nos allà i fer el que creiem tenir un suport psicològic per saber els passos que donem amb la canalla si els estem fent en la direcció correcta. Ara, després d'aquest tema, per fer-ho més àgil, si algú té preguntes, doncs podeu, si algú vol intervenir, fer-ho així, en comptes de fer tota la xerrada seguida i després per preguntes, doncs ho farem així. És a dir, si teniu preguntes, doncs... Com el sistema que teniu vosaltres ara de treballar amb la canalla, que era molt clar, teniu ajuda psicològica, o més teniu molt ben treballat, però com diferencieu el tracte que teniu vosaltres com a tècnics amb la canalla de la resta de la colla, els comentaris que els hi fan els petits de hòstia, així no ho has fet, o al contrari felicitar quan potser no toca, o fins i tot els comentaris que poden rebre la canalla a casa, de la família, pares, etc., que evidentment tampoc no estan controlats per nosaltres. Per mi, una cosa que tenim clara aquest any a Castells de Sants és que l'última persona, abans de pujar a un castell, tant sigui assaig com a actuació, i la primera persona que parla amb els nens, tant abans de pujar com just quan baixen, és gent de l'equip de canalla. Perquè jo crec que és molt important la prèvia abans de pujar i el feedback que tu li fas quan baixi. Llavors, en aquest aspecte jo crec que ells amb el que s'emporten primer és això. A vegades baixes d'un castell amb unes sensacions molt negatives de com ho has fet o com t'has sentit, i està bé que algú que sigui conscient d'això estigui planeta just abans de baixar. A nivell de colla, els comentaris aquests, sí que és cert que fa poc vam fer unes xerrades per la colla similars a aquestes, i sí que hi havia un tema de canalla i es va treballar una miqueta, però és una cosa que has d'anar fent pedagogia, divulgant-ho tu, diguéssim, com a equip de canalla, ja sigui cap de canalla, cap de canalla o monitor de canalla, poder fer divulgació. Si vas per una plaça i veus que algú li fa un comentari, dir-li, vigilem amb aquests comentaris o tinguem en compte aquestes situacions. I en actuacions, que jo crec que és on les emocions estan més a flor de pell, sempre, com la majoria de colles, perquè també anant fixant, hi ha un espai apartat per canalla, amb la canalla i l'equip de canalla, per intentar evitar aquestes situacions d'estic abans i sempre hi ha un acompanyant de la canalla al castell, per intentar evitar que estigui en un moment sol al mig de la plaça, amb la seva colla, però sol, amb els nervis aquests, i que algú digui aquella frase desafortunada que li faci pujar tots els nervis a flor de pell. Així és com ho gestionem nosaltres, no dic que sigui... Segur que es podria fer millor, però també es podria fer pitjor. Nosaltres estem en la mateixa línia. Al final també el que a principi de temporada sempre fas la típica xerrada amb els pares, no? I clar, jo crec que els has de deixar molt clar que són els teus fills, però dins la colla els pares fora. Això ho hem de tenir molt clar, no manen els pares. I hem trobat molts castellers que tenen els seus fills pujant i veus el típic de jo et dono la meva opinió com a casteller i com a pare. No, jo crec que en aquest tens unes persones que són els que t'estan ensenyant el fill i tu pots tenir la teva opinió, però no parlis perquè al final jo crec que els caps de canalla són els pares dels nens quan estan dins la colla, no? Llavors, tema comentaris, a totes les colles hi haurà comentaris, hi haurà el típic comentari, aquest castell, no sé què, el que intentem és sempre tenir la canalla apartada. Els últims anys sí que la canalla estava assaig també per allà, però aquest any també els assaig estan apartats. Estan en una zona i que no molestin. Llavors, cosa positiva és el que diu les actuacions, tenir-los apartats i quan ja està pinya muntada o forra muntat és quan baixa la canalla. Llavors saps que no tindràs ningú et podrà dir res perquè tots estan a la seva feina ja. Sí, una mica. Nosaltres també funcionem una mica en aquesta línia. Al cap de colla li vaig demanant que vagi fent recordatoris de que amb la canalla no se'ls ha dit res ni fer comentaris tècnics, però al final és l'equip de canalla que els hi corregeix, perquè si tothom els hi dona inputs al final s'agobien, perquè els inputs no sempre són els mateixos. Llavors si qualsevol persona de la colla té algun comentari ens ho ve a l'equip i nosaltres ho traslladem, igual que quan estem a plaça els traiem a l'últim moment, perquè al final no hi ha res pitjor que tu surtis allà nerviós amb el casc posat i la gent et vagi fotent cops al casco. Va, són els teus nervis i els estàs intentant controlar fotent-li d'hòsties al casco d'un criu. Dic que no té cap sentit. Si tu estàs nerviós, perfecte, però no cal que m'ho acceleris. Perquè al final el criu també està nerviós i és normal, però si ho anem incentivant, llavors el que fem és treure'ls a l'últim moment. Evidentment és inevitable
i sempre es passaran alguna diada, però intentem, en la mesura del possible, que no passi. I això sempre van acompanyats als castells de la diada. Assaigs no, però les diades sempre els portem acompanyats a tots els castells. Alguna pregunta? Al final? Jo volia... És igual que així ho feia. Us volia preguntar, que ho hem fet tot superbé, hem fet una gestió de puta mare, molt bé, sí, però arriba el dia de la diada, fem el castell, punta, que tota la colla està esperant, i el nen o nena ens diu és que no vull pujar perquè té aquesta por, aquest pànic, que el paralitza i no vol pujar. Com ho gestioneu? Entenc que la resposta és depèn el cas, depèn la diada, depèn la circumstància, depèn el nen, però teniu alguna manera clara de dir, per exemple, que sabem que aquest nen en aquesta diada ja no puja, i ho tractem dilluns o tractem quan sigui. O no, aquest segur que puja, encara, no sé, una mica com ho gestioneu quan us trobeu en aquest moment límit i que condiciona tota la diada. Jo crec que depèn molt de cada criatura. Al final, tu com a equip els acabes coneixent molt, és la nostra feina també, no? Saber, al final, cada crio és un món i saps per on conduir-lo o per on no. N'hi ha que saps que són irreconduïbles, que si et peten en una diada i ja està, i no passa res. Però n'hi ha que sí que saps que tenen aquell moment de nervis, que ploren. Jo m'havia trobat quan vaig començar que hi havia una nena que abans de fer qualsevol castell vomitava. Pujar un castell i abans de pujar vomitava allà un racó i ja està. I acabava de vomitar, bevia una mica d'aigua, vinga, som-hi. Vull dir que no és bo, perquè al final és una cosa que no és bona i s'ha de tractar, però al final eren només nervis i era la qüestió. Llavors has de saber exactament amb quin criu estàs parlant i saber si és només un moment de nervis de que t'acabarà pujant igual o si és un criu que a vegades és que ni ploren, que estan allà amb aquella cara tots blancs que només fan camí a terra i ja saps que si el fots a sobre la pinya tirarà avall. Llavors una mica en funció de cadascú gestionem una mica, depèn de com és el criu i gestionem d'una manera o d'una altra. Bueno, al final cada nen és divers i saps que hi ha nens que amb quatre paraules es pots convèncer, és així, i hi ha nens que d'aquella actuació ja no surten perquè no volen pujar. En aquests casos, per mala sort, però tens nens com ho dit, no? Aquells nens que saps que han de pujar sense assajar i és així. Pots confiar sempre en un nen que saps que mai et fallarà, però has de tenir algú de recanvi per si de cas. Perquè potser el nen que confies més aquell dia es troba pressionat, sí, pel que sigui, per les paraules, pel moment, per la gent, perquè al final ells ho noten tot. Nosaltres ho notem, però ells encara noten més els nostres nervis i és així. Llavors has de saber si un nen pots parlar en aquell moment o és millor parlar el dia següent assaig amb tranquil·litat i no perdre'l, perquè a vegades també pressionant pots acabar perdent un nen superbo. Llavors, depèn del nen, gestiones d'una manera o d'una altra. Bé, jo respondria alguna cosa similar, no? Al final has de saber què necessitem en aquell moment, quin és el motiu. Però jo crec que entenent la teva pregunta que dius en un castell de màxima importància on no tinc altres opcions i aquest nen que ha d'anar-hi sí o sí em diu que no pot pujar per por i jo veig que realment té molta por i no pot pujar, no fem el castell. Almenys així és com m'ho marco jo, i no es fa el castell i punt. És a dir, si fos un segon que abans d'arribar a la plaça s'ha rebentat el turmell, trepitjar malament un esglaó i no tens cap recanvi, seria claríssim. Doncs no ens plantegem el castell, doncs cal mirar els nens són iguals. Una reflexió aquí molt important per mi és que si tu et trenques una cama, te'n vas al moment d'urgències, a l'hospital. Si tu estàs a 40 de febre, te'n vas a l'hospital. El servei és igual d'important. És a dir, si tu tens una por molt gran, t'has de cuidar aquell nen per aquesta por que té. Però no amb el que dèiem abans, veure una mica els motius i la gestió que es pot fer a cada infant. Jo crec que el cas que tu plantejaves d'actuació de màxima importància, l'enxaneta d'aquell castell i no tens cap recanvi, aquest nen abans de pujar et diu mira, ho he estat assajant, però ara mateix soc incapaç de pujar, per mi és clar. Si no es fa el castell, no passa res, seguirem assajant com a colla i ell és igual d'important que qualsevol altre per aquest castell. De la mateixa manera que per un altre seguiríem i no faríem el castell, doncs per ell penso que és igual. Si us sembla passem al següent tema, si algú tingués... perdó. Ara la pregunta de la Sandra heu parlat del moment de quan peta, però heu dit que intenteu ser proactius en aquesta comunicació i en aquesta gestió de les emocions, no? Parlava d'Oriol
de que la psicòloga infantil abans era ja en aquell moment de petar, ho estan intentant avançar. Quins són els moments en què parleu amb la canalla? Quines eines teniu? Feu tutories individuals? Parleu amb tota la canalla alhora? És en dies d'assaig, en dies diferents? En un dia que aneu al rocòdrom i és un dia que no té relació amb els castells? Quines són les eines que utilitzeu per tenir aquesta comunicació i poder parlar de les emocions amb la canalla, que no sigui en aquest moment que ja és el pic d'estrès o digue-li com... Nosaltres estem fent sessions individuals amb qui ho necessita, no amb tothom. Qui veiem que ja estem una mica tendint cap al tema por, fem sessions individuals fora d'horari d'assaig o d'actuació, que individualment amb la psicòloga i ho tracten individualment, i va fent sessions en funció de cada criatura o les necessitats. Vull dir, l'altre dia va fer una i va dir és que no la veuré més perquè ja està. Vull dir, tenia un dubte, se li va resoldre i llavors també fem grupals separant-los una mica per edats perquè els temes de conversa a vegades no els tractes igual. El mateix tema de conversa, nosaltres fem canalla des de que entren fins als 14. L'any que fan 14 ja deixen de ser canalla, per tant, evidentment no parles igual amb algú de 13 o 14 que amb algú de 4. Llavors, mirem de separar-los i els divendres abans l'assaig quedem una hora abans, sopem junts i parlem, cada dia fem algun tema diferent, no? Per exemple, explicar que els castells, algo tan bàsic com que els castells no s'assagen sencers. A vegades t'entra algú nou i està començant a pujar i això, i diu, bueno, jo no pujaré amb aquest castell que no l'hem fet sencer a l'assaig. Clar, perquè al final, la nostra colla, per exemple, l'altre dia ens va passar, no?, que tenim ja en ment el 5 de 9 i la xaneta que puja el 5 de 8 és nova d'aquest any. I el 5 de 8 l'ha fet sencer assaig i el fa plaça, perfecte. Però deia, el 5 de 9 no ho podem fer perquè encara no l'he assajat. I algo tan simple com explicar-li, al final és algo nou, vull dir, si tot ho has assajat sencer fins ara per què no estic assajant sencer aquest? Algo tan simple com això, a Mediterrani li va salvar el món, vull dir, li va alegrar el dia. I va entendre que els castells límit no els podem assajar sencers. I ho va entendre perfectament i ja està. Llavors d'aquestes sessions grupals anem introduint temes de conversa diferents. Parlem de les places, per exemple, quan actuem a Sant Fèlix o a concurs, parlem del que es trobaran en aquella plaça, perquè ja sabem que són places complicades, perquè tens una pressió afegida pel fet que hi ha molta gent mirant-te, no? Llavors també els expliquem això. Dies abans ja fem un treball perquè sàpiguen que quan arribin en aquella plaça es trobaran amb molta gent, més gent del compte o més gent de la que és habitual mirant-los, no? Que també això suma als nervis. Llavors intentem això, fer les dues vessants, tant treball individual com treball col·lectiu. I evidentment les activitats extra, aquestes activitats que vas a fer, són fantàstiques, perquè poder seure distesament sense que ho notin a xerrar de castells i que jo els expliqui la meva vida castellera, els hi va perfecte, no? Perquè entenen que és normal, que jo he caigut 25.000 vegades i que segueixo fent castells i més motivat que mai, no? Llavors jo crec que poder tenir una mica aquest feedback de parlar de castells amb normalitat és el que millor els hi va. Bueno, enllaçant una mica amb el que deies, el següent tema era el de la pressió, i jo m'imaginava aquells moments abans del concurs, abans de Sant Fèlix, a la plaça del Blat, no vull saber allà com ho sentiu abans de pujar, perquè, bueno, sí, el públic ja gairebé plorem estant allà. Llavors, explicar una mica la diferència entre por i pressió, per exemple, també Tots Sants, que per vosaltres també és una actuació que tothom mira una mica les colles de fora. La pressió és diferent de la por, no? I també volíem parlar una mica d'aquest tema, perquè a vegades no... o a nosaltres ens ha passat, o pròpiament o a mi mateixa, de dir no sé si tinc nervis o tinc por, o com gestioneu això, moments d'aquests puntes, perquè depèn de quin calendari cada actuació és important. Ja no hi ha ningú afluixa i tothom ha d'anar fent ja el seu camí per arribar, per exemple, aquest any al concurs. Llavors, una mica la pressió, com ho treballeu? Bé, en el nostre cas, podria dir que aquí no resoldrem molts dubtes, perquè en el nostre cas la forma de viure tant com a colla com a la canalla és amb molta naturalitat. Sabem que som una colla que anem fent passeigs molt petitons, anem fent passeigs endavant, llavors jo crec que la canalla això ho rep, ho viu. Jo els dic que vivim les actuacions amb molta naturalitat i sempre amb l'input que fem castells per gaudir-ho molt i gaudir-ho. Aquesta sensació d'haver de gestionar, igual que amb els temes de la por, sí que hem hagut de fer moltes gestions,
no tinc jo la sensació com a Castellà de Sants que quan anem a Tots Sants tinguem una pressió afegida. Al contrari, nosaltres ho vivim com el gaudir de l'experiència d'anar a Tots Sants i el passar-ho bé per actuar en una plaça, una actuació tan important com aquesta. És a dir, no sé si és per model de colla o perquè ens ha sortit així, però crec que amb aquesta naturalitat, clar, no estic en la mateixa tessitura que ells. Dic, no som dues de les colles punteres, llavors entenc que aquí la seva perspectiva és bastant més interessant, no sé, tenen més experiència en aquest aspecte, no? Sí. Nosaltres el que intentem també fer veure a la canalla és com treure la importància als castells grans, no? Que són importants i tant, però els fem veure que des del primer dia assaig han estat assajant aquest castell. Quan arribes al punt de fer el 3 de 8, quan fas el 3 de 9 o el 3 de 10, ells fan el mateix. Després hi ha l'ascensor, que és l'escaleta, el puja i està, però ell, el tronc, tots hem fet el mateix treball. Llavors ells han d'entendre que la pressió jo crec que es gestiona al llarg de la temporada. Sí que quan arriba Sant Fèlix, el concurs, Santa Úrsula, els nervis estan més a flor de pell perquè arriba el moment gran, no? Però crec que els hi fem veure que aquest castell ja l'hem estat treballant, sigui de 7, de 8, de 9, però sempre han estat fent el mateix. Ells la feina ja l'han fet, ara li toquen els treballs, no diguéssim la feina, però la seva feina està feta i que té feta assajos de canalla, ells ho han d'entendre que el que han de fer ho han fet 1000 vegades al llarg de la temporada. Després una altra cosa que fem, que jo crec que sempre diem, una imatge val més que 1000 paraules, i nosaltres els hi posem vídeos. Quan sabem que arriba el concurs, arriba el Sant Fèlix, posem vídeos d'anys anteriors, que vegin les caigudes, que hi ha hagut caigudes, que hem fet el castell que farem, que vegin tot el que ha passat al llarg de la història de la colla, perquè molts nens han arribat i no saben el que ha fet la colla abans. Doncs que vegin tot el que s'ha realitzat i veuran el típic que ara va dosos o va sisens i diu uah, era l'enxanet aquell. També es motiva a veure que els seus companys han fet aquest castell. Llavors jo crec que amb les imatges o amb les experiències dels seus companys també es relaxen més el tema pressió. Després coses secundàries que com a colla hem fet amb tema pressió. A nosaltres ens passava que assaig feies el dos net, que és superguai, arribaves a plaça i foties una castanya que no en tenies, no? D'assaig superbé i a plaça doncs el que vam fer un any és posar el soroll o l'esclat de la plaça quan es carregava el castell. Assaig, fèiem el dos net i posàvem aquest soroll, perquè els nens visquessin el que viurien a plaça, que al final és el que falta. Assaig és molt bonic, tots tallats i això. Però faltava aquest soroll, no? Que és al final el que et posa el punt als nervis dins del castell. Llavors fèiem això. O l'any passat, per exemple, per Santa Úrsula, al lavabo vam posar la caixa dels nervis. I llavors dèiem, entreu a cagar, a pixar, el que sigui, a treure els nervis allà dins. I què va fer? El primer que va entrar va ser el cap de colla. I per ells que el cap de colla entrés allà i veiessin que la persona, el referent número 1 de la colla, entrés allà a treure els nervis, és que ells veuen de, uau, tots, el que sentim d'altres abans de pujar, tota la colla ho sent. Llavors jo crec que aquí també és més col·lectiu i que vegin que no estan sols allà dalt, que estem tots en el... Nosaltres el primer divendres de cada mes quedem tots junts i fem que es marquin els seus propis objectius mensuals per aquell mes. Llavors, que siguin molt realistes, evidentment, vull dir, la gent de l'equip anem seguint ara amb un, ara amb l'altre, perquè un nen que acaba d'entrar i fa piles de 4 en feines, no es digui, vull fer la pila de 8, l'objectiu d'aquest mes ha de ser un objectiu realista, però així també poden anar veient quina és la seva evolució que estan fent i ja estan complint l'objectiu. Llavors també intentem que s'apuntin després de cada assaig les proves, allò que us deia abans que s'apuntin el que han sentit baixant de cada castell, també s'apunten la prova, com ho han fet, com els hi ha anat, i això també t'ajuda a dir estàs més que preparat per fer el següent pas perquè n'has fet 25 del pas anterior i ho tenen escrit per ells. Saps el fet que has escrit tu que ja has provat aquell castell anterior 30 vegades, per tant estàs més que preparat per fer el pas següent i no els hi sobta, perquè al final són molt cabrons a vegades i et diuen, no, jo no vaig estar tan content el dia que vaig fer no sé què, però en canvi ho has escrit tu que vas estar hipercontent el dia que vaig fer no sé què, ja no sóc jo que t'ho explica, sinó és tu que ho has escrit. Normalitzar també els passos previs a l'assaig, és a dir, nosaltres per exemple amb el Pilar l'objectiu és fer el Pilar a 8, llavors
no té cap sentit que jo al pilar de 5 net o al pilar de 6 la canalla vagi sola al pilar i quan fem el pilar 7 els portem a coll fins allà a la prova. No, fem el pilar 7 a l'assaig, vas sol tu també, fem el pilar 8 a assaig i vas sol tu també. I et deixo allà a la cua i t'espavila. A plaça evidentment no, perquè hi ha gent externa, es poden perdre per la plaça. A plaça vas acompanyat perquè hi ha molta gent. Però assaig, que és un entorn segur, vas sol, en qualsevol castell. És un pilar 4 al pilar 8. Vull dir, no hi ha diferència perquè si no ja és com aquí m'estàs acompanyant, per què m'estàs acompanyant en aquest castell i no m'acompanyaves en el d'abans? Perquè és més difícil, no? Llavors ja intentem que no hi hagi cap mena de diferència. És el pas natural, et toca això, assaig i vas sol, no passa res. Sí que hi tenim assajos en què tenim moltíssima gent, quan fem algun assaig especial o així, que llavors aquell dia puntual sí que els acompanyem perquè el Figuerot no s'hi cap i és complicat que arribin a lloc. Aquesta canalla tan petita, a vegades en un castell i és molt difícil que trobin el seu lloc perquè a vegades som moltíssima gent, però aquest dia puntual sí que van acompanyats. La resta de dies van sols. Quin problema, no, això? Perdó, que l'he tallat, però hòstia. I llavors el que deia ella, nosaltres també ho hem fet en alguna ocasió, no sé si ho vam fer un micro o si un altaveu, sí que vam fer abans de fer el Pilar 9, per exemple, el racó de Pilars, assajant des del Pilar de 3 net, i assajàvem el Pilar, fèiem venir amb tota la gent a cridar des que es col·locava el dosus. Ja vam preveure què passaria, llavors des del moment en què es col·locava el dosus teníem un tota la gent de la colla allà cridant perquè no sentissin absolutament res. I sembla una tonteria, però al final la gent va començar a cridar de seguida i inclús a tu sent adult et poses nerviós abans d'hora perquè no saps exactament per on va, no saps el que està passant. Llavors crec que és important també que ho vegin. O a vegades vas actuar en algun lloc i saps que el públic a vegades no és tan entès, saps que t'aplaudiran abans d'hora. Això també mirem d'explicar-ho, perquè al final és un canvi, no? Tu ja ets una mica conscient que quan facis l'aleta la gent aplaudeix, però hi ha vegades que estàs col·locant dosos i hi ha places que ja et comencen a aplaudir moltíssim. Llavors, en aquests moments també se'ls ha d'explicar abans d'avui és probable que la gent t'aplaudeixi una mica abans i no passa res. I llavors també tenim fotos d'ells, reaccions seves, tant plorant de nervis com contentíssims d'alegria baixant d'un castell, no? Llavors, evidentment, ho hem fet amb una mica de mala llet i hem fet moltes fotos d'estar molt contents i algunes molt puntuals d'estar molt nerviosos, no? Llavors també veuen que el que passa més és estar contents, i molt menys el que passa és estar molt nerviós pujant, i també tenim de molta concentració, no? Perquè també és una cosa que els hi venem molt. Quan més nerviós estiguis, més concentrat has d'estar. Llavors també tenim fotos de gent molt concentrada, de cares molt concentrades, de fer molt bé la seva feina, que al final és el que han de fer. Vull dir, tenen una feina que els has ensenyat perfecta, és el que han de fer a plaça. I deixem les fotos per allà penjades a les diades, o a vegades a l'assaig o així, perquè ells puguin anar veient de totes les emocions que poden sentir, que les més habituals és l'estar supercontent. Una petita reflexió també, el que dèiem abans igual amb la por i els nervis, divulgar a la colla, a la gent de la colla, que molta de la pressió que ells senten abans de fer un castell és pressió que els hi fiquem nosaltres en frases que potser no cal que diguem, com la típica de ei, fes-ho bé, o va, que aquest és important, i ells estem carregant una pressió quan ells a vegades potser van a fer el castell supertranquils i som nosaltres qui llavors també divulgar molt, i això que fem fins a l'últim moment poder no portar-los allà també ajuda a aquesta pressió de dir, ei, puges, fas el teu castell i ja està. Això també s'ha de fer, no? Divulgació amb la gent de la colla que ho entengui. Tu abans de pujar un castell, nen, diguis el que li diguis, ho has de meditar molt perquè no saps com ho pots rebre. I en cas de dubte, millor callar la boca. Si algú té preguntes sobre aquest tema, pressió o alguna cosa abans de la por, no? Doncs passem al següent tema i són els canvis de pis. Normalment de Mutxador en Xaneta no hi ha tant canvi, però quan passem d'enxanetes a dosos, aquí hi ha un salt que hi ha nens que poden seguir, altres que no, i de dosos a 15 ja és com bastant definitiu, no? Creixen i una mica la pregunta era, o la introducció, de saber què passa amb aquells castellers i castelleres que potser no poden canviar de pis o com gestioneu tot això.
Sí. Bueno, jo crec que també des de que som petits han d'entendre que una colla castellera i els castells es fan gràcies a tots, no només els que pugen. I crec que això és un puntazo que des de petits els facis veure que des dels grallers, la pinya, tothom és important. No perquè pugis ets més important que un nen que està allà baix donant anys. Tothom és important. Llavors, el tema de canviar de pis és molt complicat i la gent que ho han viscut és complicat i sabem el que ens ha faltat, no? I crec que el que ens ha faltat tots és comunicació, comunicar-ho i dir-ho amb naturalitat i dir el per què fas aquest canvi o per què ara no vas, llavors parlar-ho. Llavors, jo crec que el que falta, i sempre és com m'han tret d'aquest castell, o ja no vaig a aquest castell, o va aquesta persona, no. Sinó parlar des de principi de temporada, fer-los veure que potser ells ja han arribat al seu tope, no? I han fet tot el que podien fer com en aquest pis, llavors seria el lloc a una altra persona i que es sentin com útils, necessaris, realitzats amb de jo seré el mestre de la propera enxaneta, no? Que es sentin com realitzats o que es sentin de ara aquesta enxaneta ha sigut gràcies a mi perquè li he ensenyat, no? Llavors, això jo crec que es faria des d'enxaneta, d'usos, tots els pisos faria això, que ells fossin els jo t'ensenyaré, no? Que es sentin realitzats a l'assaig. Llavors, temes sisens, que és més complicat, o quins, has de parlar amb ells perquè al final, potser a principi de temporada no fan res, però potser al final de temporada et faran el típic quatranet o castell així, que necessites aquests petitons que baixen de pis. Llavors, els has d'ensenyar que al final a fer un castell o fer una exposició com aquesta necessites un temps de realitzar, d'ensenyar, i si vols arribar a ser bo o vols arribar a ser com aquest, necessites un temps. I llavors el que s'intenta fer assaig és que sempre faci una mínima prova, perquè per mi potser un 4 de 6 no li trobo importància, però potser per aquest nen nou al pis de 15, un 4 de 6 és el seu tope aquell dia assaig. Llavors, sempre que facin algun castell, que no es quedin allà apartats, perquè a vegades és com els provem, els deixem allà i arriba el proper assaig i llavors al final arriba la temporada i dius la temporada que ve ja em torno, perquè si aquest any no he fet res, no entendre que tots hem tingut aquesta etapa i que al final no és que no pujaràs mai més o que no seràs útil a la colla, tots serem útils i potser ara estàs amb aquell canvi de cos, de pis o el que sigui i potser ara no ets un sisè important, però d'aquí uns anys potser és el sisè que ha fet més castells de nou en tota una temporada. Llavors han d'entendre que sempre són útils i que sigui el que sigui, potser ara no pugen però donen ànims a la canalla, estan amb la canalla, estan ajudant, que es sentin necessaris dins de l'equip, diguéssim. Tu mateix. Sí. Bé, nosaltres el de fer que els castells se'ls fa tota la colla, també és una cosa que inculquem, tant assaig, si s'estrena algú fent alguna posició, una cassoleta nova o a plaça, ho anem a celebrar tots junts. Vull dir, han de veure que els castells els fa la colla i que no els fan ells en individual el dia que els hi toca pujar. També fer molta rotació perquè això no passi. Mirar de... Jo sempre li dono molt la turra al cap de colla de donar un caramelet, no? Perquè al final, a vegades tens el típic l'enxanet aquell que tu has fet tot, que ara ja està intentant fer de 15, tota la colla el tenia com idolatradíssim, no? Que no és bo que passi, passa. Llavors, intentem que quan comencen a fer de 15, que és aquell moment de he passat de fer-ho tot, a no fer res, m'està costant molt, intentar que tinguin aquella prova, no? I quan baixen d'aquella prova, magnificar-la, com si allò fos ho has fet perfecte o corregeix això. Sempre intentem fer comentari positiu, negatiu, positiu. Si hi ha alguna cosa a corregir, va al mig, com si fos un entrepanet, és cosa bona i al mig la cosa que s'ha de corregir. Perquè es queden al final, és com comença molt bé la conversa i acaba molt bé, perfecte. I els hi queda molt clar que s'ha de corregir pel mig, no? Però intentar com magnificar aquesta prova que acaben de fer, però al final és això, faran un 4 de 6 a l'assaig i serà l'única cosa que faran en tot l'assaig, però després els necessitaràs quan evolucionin, perquè al final li han de fotre el lloc a gent que porta molts anys allà, no? I no és fàcil. I evidentment se'ls ha de guiar molt en això. Crec que els pilars de 4, aquells pilars de 4 que fas amb pinya a les diades, són una gran ajuda per això. Aquella enxaneta que ja no et serveix d'enxaneta i en canvi de dosos va molt perdut, li fas un pilar 4 de dosos i ja veus que li canvia la cara, no? O una quinta que ja no fa res i la fiques de segona un pilar 4 i és com, ostres, saps? Jo estic fent alguna cosa, no? I que vagin guanyant una mica de confiança i el que també fem és empoderar-los, no? De que siguin el guia dels petits.
Nosaltres hem fet ara els equips tàndem, li diem tàndem perquè has de pedalar els dos, perquè si no pedalem tots junts caiem, i hem fet grupets de 2 i de 3, i llavors hem fet els més grans amb els més petits, i els hem ajuntat una mica, també sent una mica vius amb què els hi poden aportar a cadascú, en funció de l'actitud de l'adult i del petit, i llavors fem que s'assumin junts. Són els qui els ajuden a enfaixar, qui estan a sobre tota l'estona, qui els guien, que al final tu vens d'allà dalt. Per tant, qui millor que tu que ensenyar-los? Si els donen algú que acaba sent xaneta li dona una directriu, és una directriu per ells molt més vàlida que si els dono jo, que vaig 5 pisos més avall. Llavors, una mica es veuen com més reflectits en ells i al final és una comunicació entre iguals molt més interessant que la que podem tenir nosaltres. Llavors fem això que els guiïn una miqueta. I també el que és molt bo és que al final estem parlant de la canalla més gran. Si ja t'estan baixant a 2 o de 15, significa que ja fa anys que tu com a equip estàs amb ells. Eren petits quan hi vas a agafar-los, normalment. Llavors tens molta més confiança, pots parlar amb molta més naturalitat, explicar el que esperes d'ells, el que s'han d'esperar. Al final és una comunicació que com que has passat, portes molts anys amb ells, és una comunicació molt més senzilla que amb algú petit que fa una temporada o 2 que els tens. A vegades n'hi ha que porten 10 anys amb tu a la colla, ni que no estiguessis a l'equip, però ja estaven a la colla. Llavors és una comunicació que és molt més fàcil, molt més sincera, que els sentes allà parlar un moment, i és una comunicació per mi és molt més agraïda. Parlar amb algú de 13 anys que fa 10 anys que estàs compartint vivències és molt més senzill aquesta comunicació i però molt més agraïda. I més quan els hi poses un objectiu tan guai com ara m'has d'ajudar a aquest enxaneta que té dubtes. Els dubtes que tu tenies fa 5 anys, aquest enxaneta els està tenint ara, són exactament els que tenies tu abans de fer aquest castell, que te'n recordes? I l'ajuden, que és magnífic. Vull dir, és que em sembla el millor de tot el treball d'equip de canalla, em sembla aquesta gestió, d'agafar els adults i empoderar-los per ajudar els més petits. Bé, com han dit ells, per mi aquests 3 pilars, la comunicació constant per valorar les coses de l'infant, el fet de no generar expectatives però crear una motivació a llarg plaç, perquè ells a vegades veuen a 2 setmanes vista o a una temporada vista. No faré res aquesta temporada perquè soc el 2 més gran i el Quim més petit i no faré res. Bueno, a llarg plaç, no és una temporada, ets casteller i volem que ho siguis durant molts anys, formis part de la colla durant molts anys, llavors tranquil, trobaràs, tothom acaba trobant una posició dins de la colla, sigui la que sigui, no? I com deien això també de sentir-se referents, que no estic, quan començo a fer gran ja no estic a l'equip, ja no formo part de la canalla com a nen, sinó també com a referent dels que són els més petits de l'equip. Què fem nosaltres a nivell com tècnic per anticipar una miqueta com aquestes situacions? Nosaltres fem, abans de les 7 de canalla, cada setmana fem mitja hora de tecnificació del gest, diguéssim, que és un espai amb grups rotatius on sí que aprofitem per tecnificar el gest específic, però també per arriscar una mica en aquests espais, i fer un pont poder amb aquella enxaneta més gran que tenim, i després d'aquest espai hi ha l'escola de castells, que és Druïts, on també agafem aquests 2 grans i diem, ei, començar-los a provar a tecnificar aquest gest de quins per intentar anticipar una miqueta i que ja tinguin una preparació. Tenen mira allà potser per fer de 2 tancat en un castell, encara no, però nosaltres ja comencem a treballar amb potser 2 petits perquè s'hi comencin a trobar i comencin a veure que s'està fent una anticipació i hi ha una progressió, diguéssim. Pregunta sobre el tema aquest de canvis de pis? Aquesta anticipació que parlaves ara, més o menys, en quant de temps? O sigui, jo crec que aquesta enxaneta d'aquí un any farà de 2 tancat. Nosaltres aquest any tenim un gran gruix de canalla que està en aquella mida que per mi és la mida perillosa, que són massa grans per fer d'enxanetes, però encara poder són massa petits, massa poc a poc, corporadíssim per fer de 2 tancat. Els podem treballar des del principi de temporada. Si podem estrenar-ne un parell aquest any com a 2 tancats, increïble, però si no, ja estem fent feina. Aquest espai és mitja horeta amb un grup de 10 nens i 4 monitors, és una tasca molt més personalitzada perquè és abans que comenci l'assaig de les coses digitals i és tot l'espai de l'assaig, el local d'assaig amb aquests 10 nens i els monitors de canalla. Clar, no pots fer una espatllera, no pots fer un pom elevat, diguéssim, però fas tot de poms a terra i pilars de 2 o espatlleres de 2 i vas corregint cada detall, no?
estàs tu allà pendent d'ells, perquè evidentment són molt fràgils, ja estàs treballant la posició d'aquests nens, el gest, i els estàs donant inputs, paraules claus, perquè després quan aquests nens creixen una mica més comencen a treballar l'últim fluid des de baix, fins i tot amb les enxanetes aquest any també hem començat a treballar a dos tancats. I els acotxadors evidentment passen d'enxanetes, i si veus que hi ha un acotxador que té la cama massa petita per passar l'enxaneta, fiques una motxilla i que passi per sobre la motxilla, és igual, és fer volar la imaginació perquè aquest nen comenci a trobar-se amb el que es trobarà d'aquí 1-2 temporades o, qui sap, 1-2 setmanes, perquè al final també és una feina tècnica que si tu de cop i volta trobes aquell nen que pensaves, no? Perquè a vegades encasillem molt, com a canalla diem, no, és que aquest no té vida, ja està. A vegades et pensaves que aquell dos petit no et podria fer a dos aquesta temporada i veus que s'hi posa bé, que la pujada és suau i dius, ei, directe, no? I no t'esperaves, però gràcies a aquest espai d'anticipació també a vegades es transforma en una realitat. Responent a la teva pregunta, quan abans... Sí, no? Jo tinc una pregunta sobre els canvis de pis. Ho parleu amb els nens, evidentment, però també amb les famílies. Comenteu amb la família, mira, està en aquesta situació. Jo, per exemple, m'imagino molt perquè sempre Vilafranca surt més per la tele i clar, el nen que va fer el de nou l'enxaneta, que allò va ser espectacular i és una passada, clar, aquest nen que ha passat aquest any i com gestiones això, no només amb el nen, sinó amb la família. Nen, nena, bueno, ja m'enteneu, si feu aquest treball de parlar tots junts o com... Nosaltres amb les famílies sí que mirem de parlar-hi bastant. Assaigs no els volem, ni a diades. Els fem fora, fem una reunió... Són castellers, no, per això? N'hi ha que són castellers i n'hi ha que no. Al final és una elecció seva, cap problema, ells decideixen. Al final estàs 8 hores a la setmana entre assajos i diades porolant per allà, per tant, ja que hi ets, té tot el sentit de que no t'estiguis al bar. I la teva cartera t'ho agrairà, jo sempre els hi dic, però ja que hi ets, ajuda'ns, no? Però no els volem, vull dir, fem una reunió a principi d'any i ho deixem molt clar. I aquí, un cop arribeu aquí a la porta, ens els deixeu i fora, perquè si no ja no et referento, això és el primer. Però llavors sí que amb les famílies que ho necessiten tenim un diàleg perquè, ja ho veus, no? Ajuda'ns perquè aquest està aquí en el procés aquest de canviar de pis i crec que no ho està gestionant bé, li està costant mentalment, ajuda'ns tu també, que no facin una feina contrària al que tu estàs fent, perquè a vegades et trobes algú que potser d'aquest no té tanta idea, bueno, doncs si no serveixes encara dolços, que et segueixin provant d'enxaneta, no? No, vull dir, l'input que jo els hi dono, que és som-hi, seguim treballant, tranquil, no passa res, és el mateix que li hauries de donar tu, no? Llavors intentem que l'input sigui una mica el mateix, però ja està. I el tema aquest de l'enxaneta del nou, aquest any ja no està venint. Magnificar la canalla per la tele és un problema i és un error. També ens va passar amb l'enxaneta del Pilar Nou, que els tracten com si fossin Messi i no és algo que hauria de passar. I l'enxaneta del Pilar Nou segueix venint i cap problema i perfecte, però l'enxaneta del Nou aquest any ha decidit que fa un paró d'un any i no segueix venint. Però no em sembla, i jo els hi vaig comunicar, no em sembla correcte el tracte que des dels mitjans de comunicació es fa a la canalla, perquè és el que parlàvem abans, no? Tu intentes que entenguin que els castells són de la colla i amb un crió de 5 anys li estàs fotent una càmera al davant 24 hores al dia perquè se senti el puto amo. No té cap sentit, vull dir, a mi és una cosa que m'enfada. També m'enfada quan estan fent una retransmissió i diuen els noms de la gent del tronc. És una cosa que m'enfada. Vull dir, els castells els fem tots, però això és una cosa molt personal, Però això jo crec que fan un flac favor idolatrant tant a canalla molt concreta, no? Perquè al final el 9 de 9... No depèn de vosaltres, no? Correcte, és algo extern a tu, el 9 de 9 pujava molta canalla. No només pujava el que va treballar, el que va travessar-lo, i va ser l'únic que va sortir a tots els diaris, a totes les teles, i allà dalt hi havia 3 punts de dalt. I que no tenia cap sentit que un fos l'única estrella quan tanta canalla va protegir. Jo estic molt d'acord i a més m'he trobat en molts casos, fa molts anys que estic a la colla i m'he trobat en molts casos de nens que en el canvi de posició s'han desmotivat perquè rebien aquest tracte que dius, no és només, això no és cosa vostra, no, torno amb el que deia abans, que seré molt patat, divulgació amb la gent de la colla, perquè al final aquest tracte especial que li dones quan el perds no saps com ho repet. Jo m'he trobat molts casos de nanos que en el canvi de pis es desmotiven i deixen de venir, a mi em sap greu, perquè al final la colla és
han fet casteller i ho serà durant el llarg de la teva vida si facis el que facis, no? I se't dona aquesta importància per ser l'enxanet o la cotxada o el 2D, després quan ja no ho ets, o quan descobreixes que se't donava molt bé fer l'enxaneta però de 2 no acabes de... La desmotivació és brutal, llavors ho hem de tenir en compte sempre, de l'anticipació i tal. Però estic d'acord amb ell que crec que s'ha de fer molta pedagogia en el sentit que els maximitzem i els tractem com déus, com referents o com persones privilegiades quan realment són un mes fa una tasca diferent amb un altre concepte. Alguna pregunta sobre aquest tema? No? Doncs fem l'últim tema, que era una mica que expliquéssiu la vostra gestió com a equips de canalla. Si sou 25, com ho gestioneu una mica, si pren només la decisió una persona o teniu un nucli de 3 que sempre decidiu vosaltres o teniu ajudants els dilluns o saber una mica com funcioneu com a equips. Nosaltres hem dividit l'equip com en 3 àrees, no? Jo a l'anterior candidatura també era el cap de canalla i era com qui focalitzava tot, no? Organitzava les colònies, m'encarregava la roba i la gestió amb les famílies i a més decidia qui pujava. Ja, impossible, vull dir, són masses fronts oberts, no? Llavors aquest any hem dividit com l'equip en 3, evidentment estic al corrent de tot el que passa, hi ha una àrea com psicològica, no? Que l'encapçala aquesta psicòloga infantil que us deia, que s'encarrega de parlar amb la canalla, de fer totes les gestions corresponents, de preparar aquestes xerrades que fem abans dels assajos i això, i hi ha una que havia sigut cap de canalla abans, que és com la cap de la logística, no? Que s'encarrega de tot el que és roba, de parlar amb les famílies, perquè al final és una que també demana hores, de gestionar si marxem de colònia, si anem a fer una activitat aquí, si anem a fer una activitat allà, la qual cosa a mi em treu mal de caps, perquè ahir em va venir i em va fer tot el parte de les activitats que farem properament, perfecte, jo com un criu més faig la motxilla i marxo a colònia. Que crec que està molt bé, perquè al final a l'hora de fer els poms, de decidir qui puja, sí que és una que faig jo. Si algun dia tinc dubtes, a l'equip som 13 ara mateix, hi ha bastant de jovent, però també hi hem ficat algun veterano que porta molts anys a l'equip de canalla i llavors també els hem emparellat, no? Aquesta gent jove els hem emparellat amb gent que porta molts anys a l'equip i llavors els hi fan com de guia, perquè al final aquests veteranos no s'hi poden estar tota la vida i els ajuden, perquè al final sí que ens aguanten un any o dos aquests veterans i ja hauran inculcat tot el que saben amb aquests nous, que al final estem parlant de gent de 17, 18, algun de 16, que encara són molt joves, i s'estan ajuntant, estan fent parelles amb gent de 50 i pico. Llavors trobo molt interessant que hi hagi aquesta connexió i llavors jo quan tinc algun dubte, ara mateix encara ho dialogo amb aquests més veterans. Si algun dia, ahir per exemple, teníem mitja canalla en festes de graduació i crec que no havia tardat mai tant a fer un assaig, perquè quan els tens a tots és una mica fàcil i ahir per no rebentar-los, perquè vaig acabar l'assaig i n'hi havia un que fotia 25 proves i vaig pensar, a mig assaig em demanaràs d'anar a casa. Llavors, mai m'havia costat tant com ahir sí que vam estar amb els dos més veteranillos parlant, però els veteranos aquests no venen sempre, venen els divendres, llavors si tinc qualsevol dubte durant l'assaig o el que sigui, ho estic parlant amb aquest jovent, però sí que ho decideixo una mica jo qui puja, el cap de colla no em diu res, em deixa fer, el cap de colla anterior sí que em marcava més la pauta, aquest em deixa fer tranquil·lament, vull dir que això també va una mica en funció del cap de colla del moment. Però crec que també és interessant, que tu que passes les hores allà al racó sàpigues què pots provar i què no, i al final no faràs animalades perquè no vols caure. Crec que està bé que et deixis fer una mica i això, nosaltres el que fem és separar una mica la feina i dividir-la perquè és que si no, al final crema molt i també a part de ser equip de canalla som castellers, vull dir que tots tenim alguna posició i no venim aquí a fer de cuidadors de canalla, sinó que tots som castellers, per tant ens ha de permetre fer les dues feines, no? Us ensenyem a pujar, estem amb vosaltres, us cuidem, us prenem de vacances, de colònies, el que sigui, però també m'ha de donar temps de poder ocupar la meva posició en un castell. Nosaltres, l'equip de canalla està dividit en dues parts, diguéssim la part tècnica i la part pedagògica. Llavors, tema colònies, roba i tot això ho porta la part pedagògica, la de canalla pedagògica, i la part tècnica té els seus tècnics que ajuden a l'assaig.
Llavors tenim ja gent diversa com gent jove que ha entrat a la colla, llavors els han agafat com a portadors de canalla. Llavors això seria una altra part. Llavors, com a tècnics, estan repartits en diferents àrees. Hi ha la gent que està a les barres, ensenyant la canalla a corregir la pujada, diguéssim. El cap de canalla, que està amb els oficials, no? Amb els nens que pujaran al cap de setmana. I tenim una altra zona que són nens que ja han sigut canalla abans, que el que fan és ensenyar a aquests nens que estan amb els temes perillosos de canvis de pis, no? Que els ensenyen a rectificar o ensenyar-los. Llavors el cap de canalla va controlant tot, però ell normalment només està amb els nens que pugen oficialment. I la part pedagògica, tècnics no es foten, vol dir, la cap de pedagògic és qui porta tot el tema psicològic, sí que ho posen en comú. Aquest any no ho sé, altres anys es fan reunions cada mes, llavors posen tot en comú. Llavors si la pedagògica veu, vol dir, el cap de canalla diu aquest nen ha de pujar això, però la part pedagògica veu, hosti, doncs jo noto que té por, que t'ho posen en comú, llavors, perquè a vegades tampoc arriben a tot. Bé, nosaltres ens vam organitzar amb 3 anys. Bueno, jo vaig llegir, vaig tenir la sensació que al final els equips de canalla acostumen a ser en gran mesura gent jove, gent de la colla que vol estar en l'equip de canalla, i tenia la sensació que per temporades anteriors acabaven molt cremats, d'assumir moltes responsabilitats a una edat que ara són bastant joves i potser no estan tan acostumats, i tenia la sensació que es cremaven. Llavors vaig decidir una miqueta agafar un equip molt gran, però dividir les responsabilitats. Llavors tinc tres sectors, no? Diguem, el sector de salut, que són només dues responsables de salut, que són la psicòloga i una pediatra. Després tinc el sector social amb 2 responsables socials i 5 monitors socials, i el sector tècnic, que són 4 responsables tècnics i 5 monitors tècnics. Llavors hi ha la sotscap de canalla, que m'ajuda a la gestió d'aquests 3 sectors i també a fer el traspàs o la connexió amb la tècnica de la colla. El que vam decidir era que tots els monitors i responsables tècnics assumien la responsabilitat durant l'assaig de canalla, és a dir, ells venen, són puntuals i estan aquesta hora i mitja de canalla ajudant-nos a planificar els nens, que una mica ens organitzem de forma similar. Hi ha uns monitors que serien poms a terra corregint el gest, hi ha uns monitors a les barres fent espatlleres i hi ha uns monitors en un lloc de poms elevats i en un lloc de pilars durant l'assaig de canalla. I jo i la sotscap de canalla sí que estem una miqueta amb les proves de l'assaig, gestionant aquesta canalleta que va allà. Però ells tenen com la responsabilitat només única i exclusivament en aquest espai de canalla i en ser portadors en assajos i en actuacions. Hi ha responsables socials i monitors socials són els que s'encarreguen de, després de l'assaig de canalla els dimarts, fer el sopar amb tota la canalla i fer un tancament i fer alguna activitat per crear cohesió i tal. S'encarreguen també de l'espai de canalla durant les actuacions, que hi hagi gent allà dinamitzant activitats, fent canelles, gestió dels cascs, de la roba, etc. Evidentment, tots aquests monitors poden participar dels altres espais i participen, és a dir, durant l'assaig de canalla tinc monitors socials que tenen un cop d'anar i durant les actuacions els monitors tècnics acostumen a estar amb la canalla. Però el fet de no tenir com la responsabilitat o l'obligació de ser-hi fa que ho visquin amb una mica més de facilitat, perquè tenia la sensació que començàvem les temporades o les candidatures tots a tope, sí, jo m'encarrego dels cascos, de la comunicació, de venir a tots els assajos de tècnica des del principi, i acabaven tots farts o cremadíssims, perquè clar, al final cada dimarts, cada divendres, assumir X hores, assumir més del compte de presortida i no sé què, a una edat que són tan joves que potser els agrada començar a sortir a la festa o que tenen exàmens i coses així, doncs cremava molt. Llavors hem decidit com separar-ho i demanar màxima col·laboració en aquest espai concret que al final acaba sent, en comptes de 3 hores per setmana, doncs acaba sent 1 hora i mitja on tu vens a tope i fes aquesta hora i mitja i després ja decideixes en quina mesura t'impliques o no. Si no hi ha preguntes, jo sí que en tinc. Jo vaig fent. Per exemple, vosaltres amb els vostres equips de canalla, quan porten gent molt jove, que el que deies tu ara, quan porten un any, van com, diguem, ascendint o sempre fan la mateixa feina? Vull dir, perquè per llavors fer el relleu, o sigui, com gestioneu una mica? Mira, tu ja portes 2 anys fent columnes, doncs ara ja pots entrar a l'equip de, no sé, poms o quins, o si hi ha
alguna ruta, diguem, a fer dins l'equip. Vosaltres són 4 anys, no? Nosaltres som 4 anys, però tenim aquests 3 caps que he parlat abans, no? Cap tècnic, cap psicològic i el cap de logística, i la resta tots treballen per igual. I al final, a l'assaig hi han de ser tots, i llavors en temes logístics sí que tenim algú com més encarregat de coses com els cascos, però és com més voluntari, no? Però vull dir, tots treballem per igual i no hi ha jerarquies, a part d'aquests 3, tota la resta d'equip a l'hora de treballar és igual. I això que deia que s'acaben molt cremats, a vegades sempre hi ha algú d'aquests joves que no, jo estaré a tope, i després despenja, no passa res. Vull dir, al final el que no ha de fer és restar amb l'equip. Per tant, si veus que algú està restant, jo soc més partidari de dir-li ei, no passa res, deix de ser equip, perquè al final la canalla et necessita. O sigui, la canalla ha de veure que tu estàs motivadíssim i a tope. Si tu et veuen allà apagat, apàtic, ells estaran igual, perquè al final és un reflex. Per tant, si hi ha algú de l'equip que es detecta que resta, és molt millor dir-li, escolta, pren-t'ho amb calma i ja quan estiguis disposat, preparat o tinguis una vida més tranquil·la ja tornaràs, que no pas tenir algú que està restant. Sí, nosaltres quan plantejàvem el projecte era el mateix, aquests responsables... De quan és el vostre, perdó, per saber... Nosaltres hem començat aquest any amb el projecte. Sí, però són quants anys? 2 anys. 2 anys. 2 anys de candidatura. I quan plantejàvem el projecte era el mateix, era definir bé com aquests responsables i cap de canalla sots cap de canalla i la resta són monitors tots, excepte aquella canalleta que l'any passat encara era canalla i ara, o sigui, també crec que és una dada molt crítica, que potser com a canalla ja no som canalla, però hem de tenir en compte que és l'any en què deixen de ser canalla, no? I han tingut tot aquest suport, tota aquesta minifamília dins de la colla, quan eren canalla, i deixo de ser canalla i a l'aventura, ja amb qui em relacioni, a vegades són generacions de 2 persones, 3 persones, no? Llavors sempre ens donem l'opció de ser ajudants de monitors, que ells estan allà assumint el que vulguin i col·laborant amb el que ells vulguin sense cap tipus d'obligació. A part d'això, com que el projecte volem definir-lo bastant clar, cadascú assumeix una mica el que vol. Si nosaltres podem tenir, en comptes de 5 monitors socials i 2 responsables, 7 responsables, millor que millor, no? Perquè al final és una gestió, com per el que deia ell, no? El cap de canalla al final englobava una gestió enorme, llavors el que hem volgut és delegar moltíssim. Quan més gent vulgui compartir aquesta gestió, mentre estiguin organitzats i motivats, no hi ha cap problema, no fem un tema de tu fas menys perquè portes menys. Si hi ha ganes, sí que una mica orientem, evidentment, algú que acaba d'entrar a fer aquesta llei i no tenia idea, si vols formar part de l'equip de canalla, doncs encantats, però poder no cal que estiguis amb els monitors tècnics i puguis estar amb monitors socials. Bueno, nosaltres cada any potser canviem de cap de colla i canviem tota la tècnica de canalla, és una mica així, el nostre colla, però no passa res. Però sí que el que s'ha proposat des de fa anys, que ja vam fer la divisió de tècnics i pedagògics, i el tema pedagògic, tot i que canvi el cap de colla o els caps de canalla, sempre segueix. Ara he tornat a un altre poble que ho vau implantar, però l'any passat va haver-hi una noia més jove que està fent educació primària i doncs també crec que ella s'hi ajuda i pot aportar diferents coses, però sempre això sí que aquí, per tècnica i per pedagògica. Llavors, ascendir o descendir, això és igual, al final també el que, clar, està el típic, el posen allà a barres, al final t'avorreix, també està l'esment allà. Llavors hi ha assajos que sí que el poses amb el més experimentat i que aprengui del cap de canalla i dir, mira, això ho has de fer així o així. Llavors també que sigui divers, perquè si no també és el que dius, es cremen. I arriba a final de temporada i queden els 4 de sempre, perquè al final tothom es crema perquè és un esport, al final ja està amb nens, ja són sortides, sigui el que sigui, també has de deixar una mica la teva vida i centrar-te en ell. Perquè com a tècnic també vols una mica progressar, no? Vaig començar que no tenia ni idea i vaig començar al terra i després vaig començar a fer barres o columnes i després vaig poder anar al mig amb un veterà que no sé què, o una mica també per aprendre i anar millorant, perquè és veritat que quan fas una feina específica durant tot l'any és cansat i a vegades pot ser poc motivador, no? Quan ja portes mesos. Però ara sabrà una mica com... Nosaltres vam rotatiu, els monitors van passant, en l'espai de poms, l'espai de barres i cada setmana van com 2 grups de monitors que es van intercanviar. Molt bé. Mira, no cal. Com gestioneu vosaltres el tema de la canalla, que és molt petita encara no format? Que estan per allà pol·lulant,
feu amb ells? No feu res? Bé, nosaltres, durant l'assaig de canalla dels dimarts, tenim aquell espai de planificació al gest que he comentat abans, molt específic, amb molts pocs nens, i a les 6:30 comença l'assaig de canalla. Allà tenim, com comentava, l'espai d'espatlleres, de les barres, que és el lloc on hi passen més estona, perquè creiem que el fet de pujar és importantíssim, un espai de punts a terra, i abans no ho he comentat, els pilars, els punts elevats, i també tenim un espai per a aquesta canalleta petita, que és un espai que gestionen, acostumen a gestionar els socials, no només per la canalleta petita, sinó per aquell nen que ve un dia assaig i et diu mira, és que avui he vingut a assaig perquè venen a la família, però jo, fent gimnàstica rítmica, em vaig esguinçar el turmell i avui no puc fer castells. Un espai destinat al fet casteller, diguéssim, a crear coneixement o motivació de cara a fer castells. Llavors, nosaltres amb aquests nens més petits que acaben en canalla, allà tenim algun conte sobre castells o fan un dibuix sobre castells, creem com una mica aquest interès i quan venen, perquè també participen de la planificació al principi, també treballem molt les primeres passes del fet casteller, no? I aquest sí que és reforç positiu a saco, no? És a dir, si arriba a dalt d'un pilar de dos amb tu agafant-lo per la faixa i l'altre s'ho pinça, quan arriba a dalt és celebrar-ho i fer una festa perquè aquest nen rebi com tot aquest reforç positiu d'haver començat a fer castell, no? Nosaltres hi havia 9 anys que el que fèiem els divendres per la tarda, de 5 a 6 o de 5 a 7, els minis, com dèiem nosaltres, que són nens de 3-4 anys, llavors ja els començaven a familiaritzar amb el món casteller, no? Sigui dibuixant, sigui el vocabulari casteller o diferents castells, ensenyant-li imatges, fent qualsevol xorrada, però començàvem així. Llavors aquests nens, quan els dimecres baixen, nosaltres tenim uns dosos de fusta i hi ha 2 persones que es passen tot l'assaig amb aquests nens a ensenyar a pujar a uns dosos de fusta. I són petits, i és més, els puges tu, però ja es van familiaritzant amb el món casteller i van agafant aquesta gana, perquè al final són nens però saps que els pares estan allà. Llavors també necessites que aquests pares es quedin per la pinya i llavors aquests nens els vas familiaritzant amb el món casteller. Nosaltres, espai com a tal d'assaig de canalla, és a dir, el dilluns assagem tota la colla directament, o sigui, comencem tota la colla a les 8. Llavors, com a tal, assaig de canalla només fem mitja hora prèvia els dimecres i mitja hora prèvia els divendres. I llavors amb aquesta canalla els emplacem aquesta mitja hora, però si són molt petits, ve un moment que ja s'avorreixen i el que no t'interessa tampoc és que s'estiguin avorrint, perquè si no és com anar a castells, acaba sent avorrit, no? I si hi ha d'haver algú a sobre, també és un problema, perquè al final quan fas proves tothom que hi ha a l'equip participa d'aquestes proves, no? Llavors, si els tens per allà avorrint-se, no creiem que acabi sent positiu, no? Llavors els emplacem aquesta mitja hora, després normalment ja es queden amb la família o corrent pel Figuerot, que al final tenim, el Figuerot està tancat, no poden sortir, els tenim per allà corrent, però és això, intentar que no s'avorreixin i la sort que tenim és que per festa major, quan ja ha acabat el dia 1 de setembre, hi ha la festa major petita, i aquí canalla que no és castellera, té una camisa que no és l'oficial de la colla, és una altra camisa, però que es pot posar camisa i sortir a actuar. No? Hi ha tot, com tota la festa major, no sé si heu vingut a la festa major de Vilafranca, tot el bestiari, tots els balls, tot, està igual en format mini. I els castells també, no? Hi ha una diada castellera el dia 1 al migdia, però infantil. O sigui, et deixen actuar fins que tens 17 anys. Llavors, tota aquesta canalla l'emplacem a la festa major petita i sí que hi ha uns assajos específics d'una hora durant el juliol i l'agost, que és cada divendres, que assagen una hora només per això de la festa major petita, que a més els caps de colla són els que és l'últim any com a canalla de la colla. Si els caps de colla aquesta festa major són els que fan 14 aquell any, que l'any que ve no seran canalla, són els caps de colla, i si n'hi ha molts fem cap de colla, cap de pinyes, perquè a vegades fan pilar 4 en pinya, si depèn del perfil de gent que els hi vagi. Llavors també se senten com superempoderats, soc cap de colla i decideixo, i a vegades vacilen el cap de colla del meu poc del signe és millor que el teu. Que està bé, però llavors aquesta canalla tan petita que encara no és de la colla ni està preparada per pujar, els emplacem aquests moments molt concrets, sobretot perquè no s'avorreixin, perquè al final, si fer pilars de 2, ve un moment que la que em portes 4 ja estan allà, o a vegades si són molt petits que acaben morts, o sigui, fan 2 pilars de 2 i estan morts que no poden pujar més, i creiem que el més important és que no s'avorreixin, que s'ho passin bé, perquè al final serà canalla de futur. Si venia al Figuerot és avorrir-me, no ens surt a compte. Per tant, millor mitja hora intensa
que tenir-los allà durant les 3 hores que pot durar un assaig de divendres. Molt bé, doncs mira, no veig, anem a preguntes, doncs sí. I també m'agradaria saber com gestioneu els adolescents, és a dir, aquesta gent que encara és menor, no sé si és canalla o no, depèn de la colla, però jo sento que la comunicació amb ells és molt difícil, o sigui que jo no els piso. Si volen pujar, si tenen ganes, si no tenen ganes, vull dir, com ho feu vosaltres per gestionar aquests adolescents que estan en aquesta edat complicada? També de canvi de fills o... Amb els petits és més fàcil perquè ells parlen sense tapujos, no? Ells t'ho diuen o ja veus si no t'ho volen dir, no? Amb els adolescents jo crec que és importantíssim crear un vincle, sempre. Llavors, com més gran sigui el vincle que tens ells, amb ells més confiança serà. Que al final, ni als seus pares a vegades hi haurà coses que et giren, però fins a on pots incidir tu, no? Fins com ho pots, hi ha coses on no arribes com a persona, però com més vincle tinguis amb ells, més confiaran en tu. Jo vaig entrar aquest any a Cap de Canalla i a Castells de Sants hi ha 2 noies, no? A Canalla que tenen 14 anys, que ja comencen, no? Amb aquesta etapa d'adolescència, i jo ja vaig veure que al principi quan els deia «Ei, com veus això?», no sé què, em deien «Bé», i es quedava allà, no? «Sí, com estàs?» «Bé, tot bé? Sí». Llavors el que vaig decidir va ser amb els assajos de divendres, que és que es quedaven fins al final i anaven al local, anar a sopar amb ell. I m'asseia i sopar amb ell. Clar, el primer dia es queden així. Xerres 10 segons i dius, bueno, aquí ja no hi ha res de parlar, has anat i marxes. I el segon dia fas una pregunta i et responen i es miren i diuen, què fa aquí? No sé. Ara ja la comunicació és fluida, n'hi ha una que està en aquesta situació que no vol fer castells per al món i una altra que fa tots els castells, perquè els altres dos són de mida petitona i necessitem algú que faci de referent a dalt del castell. Doncs se senten còmodes per venir a parlar amb mi, per dir, mira, Martí, estic en aquesta situació, o estic amb l'altre, mira, amb aquests dos que estem provant ara el 3, no m'acaba de convèncer, no sé què. I els estàs donant un rol, una confiança i es senten còmodes per venir a xerrar. Torno a dir, és que parlem 1000 coses en aquestes edats, però és que tampoc podem arribar a tot. Al final és el que diu ell, també has de crear el vincle entre col·legues, amics que et parlin, que t'expliquin la seva vida i que es sentin còmodes, i tot això també es fa amb les colònies. L'any passat, va ser molt curiós, va sortir allà els seus amoríos i coses, però al final també va bé que t'expliquin aquestes coses i crear aquests vincles, i jo crec que gràcies a les colònies, a les sortides, és on pots tenir una conversa més tancada amb ells, i també conèixer com són, perquè al final els castells és a part i tenen molts problemes de vida, de les escoles i tot, i al final tot això també influeix a l'assaig dels castells. I el que hem aconseguit és que aquests nens de 14 o 15 anys, al final a l'assaig seuen al costat teu i estan allà com si fossin del nostre grup també. Clar, la sort que tenim nosaltres és que aquests de 14, aquests que acabaran aquest any, porten des de petits a la colla. Jo també estic a l'equip de Canalla des que eren molt petits, llavors al final els conec des que tenien 6 o 7, la confiança és molt bona. Llavors, evidentment, a vegades em vacilen, perquè són adolescents. Una cosa no treu l'altra, i quan em vacilen els dic treu-te la faixa i seus allà. Al final també has de marcar una mica on està el límit, no? És la merda normal, vull dir, és el que els hi toca, no? Evidentment, vull dir, jo com a autoritat intentaré veure fins on puc arribar-te. Però així com a vegades els hi marco molt, et treus la faixa i seus allà i ja en parlem després, també t'ajuden molt, i quan tinc algun dubte, algun por, a vegades ho comento amb elles i llavors se senten com superrealitzades. Abans has comentat aquell any que deixen de ser canalla, que tu has dit que els poses a l'equip, jo no, jo tot el contrari. O sigui, l'any que acaben de ser canalla, dels 14 als 15, el primer any no vull que siguin de l'equip, perquè vull que trobin el seu lloc a la colla. I sí que a vegades és 1 o 2, però necessiten trobar el seu espai a la colla perquè estan com molt tancats allà en canalla, no? A vegades sobreprotegits i tot, i quan han de volar no saben on anar. I prefereixo que aquest primer any, i a vegades, no, si jo vull ser de l'equip, perfecte, fes un any tranquil a la colla, troba el teu espai, troba el teu lloc, troba la teva gent, troba el teu grup, i l'any següent ja en parlem. Però m'agrada que sàpiguen on anar, no? Perquè si no estaran tota la vida refugiats allà al racó, no deixaran mai de ser canalla mentalment.
no? I la colla també demana que puguis volar tranquil·lament, perquè quan acaba una actuació has de saber amb qui anar, i tu ja no ets canalla, ja no et podem deixar amb tots pares. Una mica això. Doncs si no hi ha cap pregunta més, ja ho deixarem per aquí, anirem a fer el vermut ara. Una vegada més donar-vos les gràcies perquè ja sé que és un esforç, a més cap de setmana lliure, que alguns vull dir que es valora moltíssim, no està pagat el que heu fet avui. I res, moltes gràcies i tota la gent que ha vingut també. Un aplaudiment.